La María José Vicente és investigadora privada a Mataró des de fa 2 dècades. De petita li agradava mirar pel·lícules de detectius, però no s'imaginava que ella s'hi dedicaria algun dia a aquesta professió on la presència de dones és poc habitual. De fet, la seva empresa, amb seu a Mataró, és la primera agència d'investigació privada del Maresme dirigida per una dona. Els seus clients són sobretot advocats que han d'aportar proves en un litigi. El que més investiga són temes familiars, infidelitats, custòdia dels fills, però també toca temes financers i laborals. Des de la pandèmia, explica, ha hagut d'investigar molts casos de simulació de baixes i de competència deslleial. Per treballar disposa de diverses eines, totes elles legals. La seva preferida és la videocàmera, que de vegades pot ser oculta, perquè no la reconeguin, canvia sovint d'aparença i passa hores esperant al cotxe amb un cafè i un dònut, però admet que això és l'única semblança que hi ha entre la seva feina i la ficció. N'hi ha una part que potser quan fas una vigilància i estàs amb el cafè i el dònut, que a mi això m'agrada molt, és molt de pel·lícula, però la resta no té res a veure. Jo faig investigacions per averiguar coses molt senzilles que a vegades un advocat necessita aquestes proves. És a dir, tothom o quasi tothom ha anat a un advocat i ha necessitat unes proves, i nosaltres ajudem a aconseguir proves. Proves de fets que siguin fets familiars, fets laborals, fets mercantils, és a dir, tu t'estàs separant, vols arreglar la teva custòdia amb els nens i tens que demostrar una sèrie de proves que l'advocat necessita. Això ho fem nosaltres. Abans de ser detectiu, la María José va treballar com a comptable a diverses multinacionals. Fa 20 anys va decidir estudiar investigació privada a la Universitat de Barcelona i va trobar feina a CEPOL, una de les primeres agències de detectius de Mataró. Des del 2011 hi treballa pel seu compte.